fet la ciutat del príncep i la princesa. He fet un trineu coet. He fet un trineu coet. Yo he hecho un tren que tiene ruedas y que vuela. He fet un coet. Un coet. Un avió. Ella ha fet un avió. Un avió. He fet un coet de colors. Ja està, jo també he fet un avió. Jo també he fet un avió. Jo he fet un coet. He fet una càmera. Jo he fet un coet que arriba fins a dalt del cel. Jo he fet un pont. Yo he hecho un avión que vuela mucho y aterriza. Una casa.